Vull explicar, i ho intentaré fer bastant resumit, què fem al Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya i una mica també què farem, o sigui, quins projectes tenim encesos, i perquè tal com aquí deia la gent si és creient o no, jo sóc creient, però és que també sí crec molt en la mediació. Llavors, durant aquests mesos que estic al Centre de Mediació, realment m'han pogut, tant el director com la sotsdirectora, realment entusiasmar del que és la mediació, i tenim projectes a les mans que són molt engrescadors. El Centre de Mediació en Dret Privat, jo explico perquè potser per alguns és una obvietat, però quan jo vaig dir, vaig a treballar al Centre de Mediació, ah sí, això és privat, i això de qui depèn? La Generalitat, tenim molts organismes, ja ho sabeu, però el Centre de Mediació depèn de la Direcció General d'Entitats Jurídiques i Dret del Departament de Justícia. És un òrgan administratiu que intenta promoure i difondre la mediació. Poso aquest dibuix aquí perquè crec que és una mica el que fem, és una mica demostratiu del contingut del que fem. El que fem, i una de les propostes i que se'ns ha dit aquí per part del director que proposéssim propostes, és intentar, com veieu amb el quadre, que la litigation baixi a baix i que fem servir altres mesures. En el nostre cas fem servir més que mediació el que s'ha dit aquí a l'ADR. ADR són unes sigles, ja sé que a part de les sigles de la ONU no tenim obligació de conèixer cap altre més sigle, ADR ve de l'anglès, Alternative Dispute Resolution, que vol dir la resolució alternativa als conflictes. Ens basem una mica en els principis de la directiva del 2008, és una directiva molt interessant, és una directiva que fixa els principis que obliga els estats membres a promoure no només la mediació, sinó també la formació, i faculta els jutges, els organismes judicials, a derivar a la mediació. També disposa que, si ho volen les parts, perquè en última instància la mediació, qui ho decideixen són les parts, que tinguin caràcter executiu, i garanteix la confidencialitat. Per això nosaltres, aquí, que som operadors jurídics, els mediadors no poden anar de testimoni a un jutjat per garantir aquest principi de confidencialitat. I també garanteix el principi de tutela judicial efectiva, vull dir que si les parts no arriben a una mediació puguin acabar anant al jutjat. El marc català, ja ho ha dit la senyora Caso, no em vull reiterar, la primera llei, vull destacar que va ser pionera a l'estat espanyol, va ser Catalunya la primera llei que va redactar una llei de mediació, i va ser després ja, amb la que ens regim ara nosaltres, és la llei del 2009, amb el decret que la desenvolupa, que és el reglament de la mediació en l'àmbit de dret privat. Aquesta llei el que intenta és evitar l'obertura de nous processos judicials, posar fi ja als iniciats i reduir, el que estem aquí, una mica el motiu d'aquesta jornada, intentar reduir l'abast de la litigiositat. Quins àmbits toquem, a part d'altres projectes que tenim? Però parlo avui, en juliol del 2017, què s'està fent ara al Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya? Es fan els temes típics de família, típics i tòpics, separacions i divorcis, parelles de fet, són les temàtiques i els àmbits en els quals ens movem. Tuteles i adopcions, adopcions, relacions familiars, aliments i l'empresa familiar. Últimament aquesta en augment, litigis a empreses familiars. També estem fent, o sigui, dintre de l'estadística, també temes d'herència, sobretot quan hi ha multiplicitat de germans i que no es posen d'acord. Han vist que és molt més gratificant i té molta més eficàcia i executivitat anar amb una mediació que no anar en via judicial. Us recomano aquesta pel·lícula, que no l'hagi vist, per mi és la pel·lícula 7 anys que millor parla especialment de la figura del mediador. Els que no l'heu vist, és una pel·lícula d'quatre socis que tenen una empresa i van amb un mediador, i és tota la pel·lícula, es veu molt bé i es reflexa molt bé com funciona una mediació. Però això era l'àmbit de l'empresa, però part, dintre de l'àmbit del dret privat, també fem propietat horitzontal, conflictes entre veïns, divisions de la cosa comú, temes que poden haver, com explicaré un cas després molt breument, amb associacions i fundacions, inscripció d'estatuts, reclamacions de quantitat i tot el que comporta el dret privat. Si entreu a la pàgina web del Centre de Mediació, ara també estem intentant innovar-la i introduir novetats, això és la part, com si diguéssim, oficial, on gestionem els procediments, fem les sessions informatives i també
com sabeu, també en coordinació amb convenis que tenim amb el CIM i el SOM. El CIM són els serveis d'informació que es tenen amb els ajuntaments i amb consells comarcals, i el SOM amb els col·legis d'advocats. Intentem institucionalment potenciar la mediació i donar-li visibilitat. Hi ha programes pilot que us explicaré perquè s'estan fent, s'han fet un, com s'ha dit abans, el de social, però en tenim engegats uns quants més, i les propostes legislatives, si a cas les deixo al final per al col·loqui, si el director les vol explicar bé, perquè ell és un gran promotor d'aquestes iniciatives legislatives que es volen fer amb la mediació. Registrem a les persones mediadores. Tenim ara en l'actualitat, en data de divendres passat, 996 mediadors inscrits a la llista. Normalment els anem mirant, tenim un índex, o sigui, anem mirant si compleixen els cursos. Els que sabeu ja de mediació sabeu que cada dos anys han de fer 40 hores lectives els mediadors, llavors ens anem actualitzant aquest llistat si estan o no en actiu. També ens fan que cursos, màsters, per tant que els intentem donar les hores lectives i els crèdits i que així comptin com a cursos de mediació. Intentem difondre això ja, també com s'ha dit abans el conseller, és més difícil per les limitacions i de la dotació pressupostària, però s'intenta fer. Es va fer, no sé si recordeu, si veu mirar, a TV3 es va fer un anunci del 012 que sortia l'Elena García Melero, però això no és... Està bé per conscienciar la gent, inclús anuncis en el metro que sortien per difondre com el que deixa de fumar, per difondre la mediació, però considerem que és insuficient i estem intentant engegar també perquè la gent, el que dèiem abans la intervenció de la Pilar Martín, que deia és que ni la jutge ho coneixia, doncs és veritat, és que no coneixen a vegades ni jutges, però que tampoc ho coneix el ciutadà habitual. I també estem intentant fer publicacions que ja sortiran properament, tenim algunes amb normativa, però s'intentarà també difondre llibres, que també així és una manera de publicitar la mediació. Aquí he posat una cosa que es diu diagrama de fluxos i que m'agrada molt així perquè és molt clarificador de què passa quan un jutjat deriva a mediació. Es fa la sessió informativa, ja es pot ser al centre o als punts dels jutjats o als col·legis d'advocats, es fa la sessió informativa, després de la sessió les parts poden anar i dir no vull mediar perquè no estic d'acord, perquè una mica el que es deia, sembla el perdó, no vull, o per la matèria. Llavors es comunica immediatament al jutjat la interlocutòria d'arxiu. En el cas que s'accepti el procés de mediació, es comunica immediatament l'acceptació, es fa tot el procediment en general intenta que no s'excedeixi als dos mesos, i un cop es té ja l'acte final de mediació, aquest acte el mediador la lliura a les parts, perquè en última instància la mediació l'han fet a les parts, llavors les parts si volen ho passen a l'advocat per tal que puguin o no donar-li forma jurídica si és que volen. I el mediador també fa un escrit al jutjat i els diu aquí s'ha acabat la mediació. També en el cas que la informativa i que l'expedient el tramitem al centre de mediació, nosaltres aquí és quan ja donem tancament aquest expedient. Normalment ja diem que intenta que duri dos mesos. La sessió informativa, les sessions informatives que fem, hi ha algunes que duren mitja hora i altres que duren una hora, depèn del cas. És molt important la sessió informativa que es transmeti realment el que es vol i si és o no mediable. No tots els temes són mediables. Llavors també s'ha de ser realista i s'ha de ser conscient. Què pregunten? Doncs se'ls ha de dir si tenen dret al benefici de justícia gratuïta o si ho poden pagar privadament les sessions. Valen 40 euros cada part, més l'IVA, i hi ha un màxim de 6 sessions que es puguin fer i la temporalitat són de dos mesos. Són preguntes típiques i tòpiques que sempre reiteradament ens pregunten de la mediació, és una mica la base. Aquí posaré unes dades, però no les valoraré, ha sigut la il·lustríssima magistrada de Gana, la senyora Caso, ha fet esment aquestes dades. Com veieu, les vermelles són, els que esteu a darrere potser no ho veieu, les de vermell són les de família, són les més, el que més es fan informatives i més mediacions, i en verd, si veieu a baix,
amb dret, són les de dret privat. Hi ha hagut una baixada, si hem de ser sincers, ha hagut una baixada durant aquests anys. Potser primer va començar la llei, la normativa europea, però aquests tres últims anys ha hagut una petita baixada. Com s'accedeix a la mediació? S'accedeix per dues maneres. O els espontanis, que venen la gent que ja ha sentit parlar de la mediació, llavors, o perquè han anat o els mesos l'informat, o tenen una mica, li ha dit, mira, jo conec un que va mediar i li ha anat molt bé anar a mediació i publicita els resultats, o, com us he dit abans, per derivació judicial. Si és derivació judicial, surt el que abans us he dit i com funciona la derivació. Disposa la sessió informativa, deriva el cas al centre per una interlocutòria d'admissió i el centre ofereix la sessió informativa. Aquí també tenim unes dades que, curiosament, ve més mediació, no judicialment, sinó per via directa. I això també ens ha de fer pensar. Ens ha fet pensar, hem anat a visitar diferents serveis territorials, vaja, tots, el Girona, Lleida, Tarragona, i ens expliquen, el comú denominador que ens han explicat és hi ha molta mobilitat de jutges, més potser que l'àrea de Barcelona. Llavors, aquesta mobilitat de jutges, quan ja teníem un, dos, tres jutges, i també hi ha trats de l'administració de justícia, a vegades també val bé reconvertir o publicitar la mediació als lletrats, que són a vegades els que agafen l'expedient i fan les provisions d'inici. Quan ja el teníem convençut, quan ja teníem contacte amb ell, quan havia una molt bona relació, han canviat de partit judicial. Això pot ser una lectura, o altres, que potser alguns aquí a la sala ens podeu il·luminar. Ja, però jo et dic que són molt més les que venen pel seu compte que no pas les derivacions judicials. Aquí encara es veu més emblemàticament. Un 53% són les directes, les que ve la persona perquè s'ha enterat per altres vies, i un 47% les judicials. Explicaré molt breument tres casos, un cas de mediació intrajudicial, un de mesures cautelars i un que encara no s'havia iniciat cap procediment judicial. És molt important, també com s'ha dit aquí, intentar que abans que s'iniciï el judici ja intentar haver fet la informativa a la mediació. Que era un problema en una comunitat de veïns. Jo ho recomano, almenys a casa meva aniria molt bé que fessin mediació les reunions de comunitat de veïns, ho publicitaré, però tothom vol anar a tribunals a la meva escala. No sé, no dec tenir prou poder evangelitzador per poder-los convèncer. I ja també, casualment, va ser per aires acondicionats. Però aquí ja havien anat, o sigui, va ser una mediació de moltes parts, van anar tota la comunitat de veïns, o sigui, el tema ja estava engegat. Llavors van anar, al final es va fer la mediació, com veieu, us estic posant el que va trigar només en un mes i tres mesos. I això per què ho poso? Perquè si mireu a baix potser no ho veieu perquè hi ha lletra petita. Si el procediment hagués engegat endavant, hagués durat en primera instància 12,8 mesos i si s'hagués interposat recurs d'apel·lació 14,8 mesos. Què vull dir amb això? Que s'hagués allargat moltíssim més. En canvi, aquí, en un mes i tres mesos, van arribar a un acord de com s'instal·laven els aires acondicionats. Van quedar tots els veïns d'acord de com es feia la reparació i és que a sobre van pagar part de les costes que s'havia ja ocasionat al procediment i van engegar un pla d'actuació en un termini molt curt, en un termini, i es va solucionar molt ràpidament. Què hagués passat? Això és una mica els beneficis de la mediació. Si haguessin acabat en via judicial, mireu el timing, l'íter processal és molt més llarg, o sigui, les xifres canten. Un altre, també molt interessant, va ser unes mesures provisionals prèvies a una demanda de divorci. Aquí, també, segons dades extretes del Consejo General del Poder Judicial, que abans ens ha dit també la senyora Caso que les havia consultades, la mitjana d'aquestes mesures provisionals són 11,6 mesos. Què va passar amb aquesta mediació? Era un nen molt petit, a més, un dels progenitors va haver de canviar de lloc de feina i, atinadament, en lloc d'anar al jutge que decidís ell, que el típic, a les 8 em tornes el nen, el diumenge a les 8, ells van fer les sessions, ells van fer, i amb 5 sessions, faltava una per acabar la mediació, van arribar a com entregaven el nen, a quina guarderia anava,
I a més van posar que les mesures s'anirien canviant al criteri de temporalitat a l'any, perquè amb un nen petit també, i una de les parts tampoc no sabia si tornaria a canviar una de feina, i va ser també molt més ràpid que no pas si el tema s'hagués judicialitzat. L'altra va ser una prèvia judicial, aquí ja no van anar al jutjat, era unes assemblees d'un grup polític, que va haver una sessió a l'assemblea. Es van barallar i els dos van anar a inscriure els estatuts alhora, amb unes baralles horroroses per la seu del partit, per qui publicava la revista, qui es quedava a l'ordinador, hi havia unes caixes de llibres que ja es discutien qui es quedava amb els llibres. Doncs gràcies a poder fer aquesta mediació, aquí es va una mica més perquè el tema era molt complex, l'acord, vam fer un acord molt detallat, qui el vulgui el tinc aquí, si el vol consultar o es vol proporcionar, un acord molt interessant, i amb això es veu la bondat de la mediació, perquè va delimitar els principis d'actuació, els objectius de l'entitat, quin protocol s'havia de seguir. Per acabar, el que estem fent, que ho he intentat fer molt de pressa perquè se m'ha donat un termini curtet de temps per parlar, aquí és el que una mica abans també es parlava. Quan finalitzen amb acord, més que no pas els que finalitzen amb l'acord, o sigui, un 56% de gent que va a mediació finalitza amb acord, però hi ha un 44% que no. Llavors és una mica això, sempre dic que en un país caïnita, que ens barallem entre germans, és difícil de poder que el sistema anglosaxó vagi i que expliquem les bondats de la mediació, però jo crec que és com allò, és com una gotera, no una gota d'aigua que s'ha d'intentar anar infiltrant. Què fem per impulsar la mediació? Aquí tinc un director general que és molt potent i que té moltes idees i que sempre té idees. S'està intentant potenciar el Dia Europeu de la Mediació, com ja s'ha fet aquest any, l'any que ve, a més, hi haurà un premi, que després us explicaré una mica. Es fan convenis, s'intenten potenciar també els convenis. Ara estem renovant el del Consejo General del Poder Judicial, i amb altres hi tenim contacte amb col·legis professionals, que també hi ha gent aquí que composa aquests convenis. S'impulsa el comitè assessor, que ens estem reunint ara cada 3 mesos, més o menys, i és com fem una mica, quasi diria jo, transferència de coneixement. Expliquem els projectes, ens expliquem els plans pilot. Ara l'últim comitè, que vam tenir 2 setmanes aquí al centre de mediació, que ens deixa gratuïtament al local i que també agraïm, vam estar parlant de la llei de voluntats digitals, una llei que és novedosa, va sortir publicada al Diari Oficial de la Generalitat la setmana passada, on hi ha una disposició final on s'acorda poder anar a mediació, i això s'està intentant amb altres projectes legislatius. I és una manera de potenciar que no sigui un comitè simplement per anar allà a estar de tots els col·legis professionals, sinó realment és molt interessant perquè, com que són col·legis professionals, no només advocats, psicòlegs, de tot, hi ha gestors de finques, economistes, i serveix molt bé per poder intercanviar informació. El centre està organitzant uns cursos de jutges de pau, però també aquí la docència, al centre de mediació en dret privat, estem donant les classes. S'ha fet no només a Barcelona, sinó a tota Catalunya, i és molt important el tema de fomentar, sobretot des de l'inici del pilar de la justícia, especialment amb els jutges de pau, que hi ha gent moltes vegades que no són llicenciats en dret, però si ells fan aquesta labor proselitista evitaria molts conflictes. Jo sempre explico un cas que vaig tenir fa molts anys al Baix Llobregat. Havia un jutge, era una baralla d'una mestra amb una mare, la mare havia pagat a la mestra, i el pobre jutge de pau allà li deia, però senyora, però que no veu que això amb una mediació, no li dic, acabi, per què no es posen, no veu que s'hauran de continuar veient, que la nena continua a la mateixa escola? Bueno, us ho faig clar, el tema va durar 2 anys, perquè va perdre la mare, la presumpta agressora, va perdre la sentència, van interposar recurs i va acabar més de 2 anys tenint que pagar totes les despeses d'advocat i procurador. Quan si haguessin quedat i haguessin arribat a una mediació com el jutge de pau els estava dient, això s'hagués pogut estalviar. Tenim una cosa que ens agrada molt, és que si nosaltres intentem publicitar i veure les bondats de la mediació, el primer que hem de fer és com a administració intentar
predicar amb l'exemple. Llavors, ja no m'atreveixo encara a dir pla pilot, perquè encara és una mica oficiós, això és una mica oficiós, però aquí engegarem una experiència, a veure com funciona, i aquí sí que dic als lletrats de l'Administració de Justícia que estan a la sala l'important del paper que tenen. L'article 456 ho preveu, també ho preveu la llei de procediment administratiu, la manera d'acabar els conflictes, i hi ha un material que després us puc passar o quan us passin al PowerPoint, hi ha la guia intrajudicial feta pel Consell General del Poder Judicial d'un pla pilot que es va fer. Va ser un pla pilot i també uns protocols a Múrcia. Va ser arrel, us en recordeu, quan va haver a Lorca el terratrèmol, doncs això va ser el 2011, em sembla, però el protocol és del 2012. I ara ens estaven, clar, va ser per la ciutat de Múrcia, va ser molt, molt important. Però hi havia les companyies asseguradores, hi havia un dictamen d'un assegurador, hi havia el dictamen d'un altre assegurador, i entre ells no es quedaven d'acord. Llavors ens vam pensar, per què no es fem plan pilot i a veure si podem anar a mediació. I va anar molt bé, va ser les estadístiques, va ser un pla pilot que va funcionar molt bé, un pla de mediació, que ja et dic que és base també que ens podrà servir molt per engegar aquest aquí a Catalunya. Un altre pla pilot que s'ha fet, que ara estem pendents de les conclusions, que també es publicitaran, esperem aviat, el pla pilot de parentalitat. És una figura, no sé si ho sabeu o no què significa, és amb persones que han tingut procediments, especialment de divorci, separacions, i que hi ha menors, persones molt conflictives, que ja porten motxilles i motxilles, i un íter judicial molt important es posa aquest coordinador de parentalitat que els ajuda, i a més pot ser interdisciplinar, ja pot ser un psicòleg, pot ser un advocat, no és el mateix que l'IATP o que els punts de trobada, la funció és molt diferent. Aquí la secció 12 de l'Audiència de Barcelona va ser pionera amb una sentència. Aquesta sentència es va recórrer amb un recurs de cassació al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i una sentència del 26 de febrer del 2015, és una sentència que us la recomano que la llegiu perquè és molt interessant, explica en què consisteix aquesta figura de parentalitat. És una figura que ja existeix a Canadà especialment i als Estats Units. Altres comunitats autònomes com Màlaga i Balears, si no recordo malament, ja estan implementant aquesta figura. Estem també des del centre, una de les coses que ara, al futur, hem editat un decàleg, editarem, tenim el perfil de la persona mediadora, quins són els requisits i la qualitat, una mica el que es deia també a aquesta taula, el senyor Feijo i altres que també he estat ara a l'hora del cafè parlant, la importància de la qualitat de la persona mediadora, els cursos de formació contínua que han de fer, que es demanen, ja us he dit abans, cada dos anys, 40, el mediador estatal se'ls exigeix molt menys, nosaltres exigim molta més formació. Estem fent també sessions de qualitat aquí metodològiques, amb diferents, es va fer l'última en què consistia, per exemple, com es feia, en quina qualitat la sessió informadora, i estem treballant amb un codi ètic, vull dir que hi ha molts equips de treball que estem treballant amb això, estem fent grups d'especialitat amb família, amb dret privat i també amb estadística, i ara ja aviat, jo crec que ja els acabarem i amb això també els podem publicitar. I una cosa que abans m'han dit que expliqués, és una figura molt important, és una figura novedosa, és una figura que es va implementar a Austràlia, especialment a Canadà, i aquí a Europa, a Bèlgica i altres països. El País Basc ja està funcionant, també, s'està intentant funcionar. Aquí els advocats col·laboratius són, tot ve d'un advocat que es deia, no me'n recordo el nom de l'advocat, no me'n recordo el nom, era un advocat que veia que tot sempre es feia des del litigi, des de la confrontació, i que així l'únic que volia és que els seus clients guanyessin. Llavors va pensar, a veure, per què no fer una figura a través d'un contracte que jo pugui contactar amb un altre advocat i que les parts, quan estiguem negociant, també hi siguin, o sigui, en un conflicte, en un litigi, que hi hagin dos parts, els dos advocats o advocades amb les dues persones, això, si hi ha dualitat, es fa un contracte, es fa el que s'anomena una checklist, se'ls passa una llista de quines són les seves pretensions, i aquí la gràcia d'aquest tema és que l'advocat que sigui advocat col·laboratiu, després
agafa el compromís de que no portarà el conflicte, o sigui, que no portarà el tema al jutjat. Això és diferència dels cooperatius. Dels cooperatius hi ha unes altres diferències, que ara aquí potser no és el moment d'explicar-ho. També vull dir que el dia 21 de setembre es faran aquí al Centre d'Estudis i Formació unes jornades d'aquest tema, a la qual esteu convidats, i és una figura, ja et dic, novedosa i que es poden engegar unes coses molt, molt diferents. Per acabar, els Premis ADR Justícia, això és novetat, està pendent de publicació al Diari Oficial de la Generalitat. Són uns premis que s'intentaran donar, si més no, entregar el Dia Europeu de la Mediació, el gener del proper any, i es premiarà els millors treballs de recerca i també les millores iniciatives i pràctiques impulsades per institucions, tant organismes públics com privat. Són els Premis ADR, com us deia abans. I ja, per acabar, dir que estem al carrer Pau Claris, que teniu l'enllaç per si voleu fer qualsevol consulta o qualsevol petició, i sé que no us ho creureu perquè no hi he parlat, però jo volia acabar amb la mateixa frase que el conseller ha dit, la frase d'Albert Einstein, que deia: si vols resultats diferents, no facis sempre el mateix, fes coses diferents. I és això el que vull una mica engrescar a la gent que estem aquí. Res més.